Hola, bona nit. Molt bona nit, moltes gràcies per estar aquí un mes. Estem molt contents de veure la sala amb la quantitat de gent, hi ha un compromís de 60 i pico persones som aquí després de 21 anys, com sempre ho repeteixo cada mes, però el que passa que ens sembla que és molt important i que molt bé, no? Per tant, moltes gràcies. Avui tindrem una experiència amb la Mònica Tarrés, ens explicarà una teràpia que per nosaltres és nova, per vosaltres ja heu portat molt temps amb això, la teràpia del TRE per alliberar estrès, per també connectar-nos amb nosaltres, també. I ara mateix la Mònica us la presentarà el Xavier. Gràcies. Molt bé, gràcies, Montse. Per presentar la Mònica em costa poc perquè fa molt temps que ens coneixem. Hem fet camins molt paral·lels, molt semblants. No hem seguit camins exactament iguals, però hem tingut molts referents similars. I llavors, poc o molt, ens parlem el mateix idioma. Per tant, ens entenem de seguida. I, a més, aquest any hem coincidit, aquest any no, ja fa uns anys que coincidim amb retirs, que ja fem treball junts. Per tant, una joia, un goig que estiguis aquí. Gràcies. I ja era hora, per mi ja era hora, perquè és molt important el missatge que ella porta, que és un missatge que crec que avui s'està ja una mica incorporant de forma natural a les nostres vides, que és la importància que té el cos en tots els moviments de la nostra existència. A vegades que som psicòlegs, els que som molt enraonadors, parlem molt de cap, parlem molt dels processos, parlem molt de les coses, els conceptes, però a vegades oblidem una miqueta la importància que té el cos en tots aquests processos. Per tant, no podem deslligar el cos de tot el que vivim. Aleshores, hem posat poc l'atenció, però cada cop li posem més. I aleshores, cada cop, fixeu-vos que van venir més persones que ens comencen parlant d'aquestes línies i avui descobrireu una d'aquestes línies que s'està fent ja molt coneguda a nivell internacional i que de les primeres persones que van tenir l'habilitat d'anar-ho a entendre, comprendre-ho, viure-ho i portar-ho aquí va ser la Mònica. Estic contenta d'estar aquí. El meu propòsit venint aquí és passar-m'ho bé. Ha arribat un moment a la meva vida, ja en tinc algun més que 50, que he descobert que realment aquesta aventura va de passar-s'ho bé. Va de gaudir, de disfrutar, de posar humor, sigui quina sigui la situació, perquè, si més no aquesta aventura la vivim una sola vegada. I és cert que en aquest recorregut està molt bé aprendre coses, està molt bé experimentar, però sobretot si es fa des d'un lloc com alegre, compartit i de molta joia. I això és el que vinc a compartir avui aquí amb vosaltres. Començo donant les gràcies a l'Associació Gran Centre per la invitació i el que vinc és a presentar-vos una eina que m'encanta donar a conèixer. Quan acabem la xerrada entenc que entendreu per què i que espero poder-ho fer fàcil i comprensible. Si en algun moment no és així, sisplau, aixequeu la mà i goseu fer preguntes, estaré encantada de poder clarificar. I nosaltres, perquè el meu company el Carles està per aquí i també és facilitador, després farem una petita experiència i ella ens ajudarà. Nosaltres ja portem uns quants anys amb això i és com conduir. El primer dia que et poses a conduir vas molt nerviós i tens que pensar-ho tot, però quan portes uns anys això ja va sol. I per nosaltres el té res, ara ja va sol. Però no va ser així al principi i per tant agrairé. Si em voleu aturar i em voleu fer preguntes serà un plaer. Quan em van convidar em van dir posa un títol a la xerrada. I pensava, un títol? Clar, si poses TRE la gent no entén. Si poses tècnica d'alliberar estrès, hi ha 50.000 a disposició a internet si busques. I se'm va ocórrer el títol que veieu aquí. La intel·ligència del cos al servei de la vida. D'acord? Perquè realment el que vinc avui a explicar-vos és que descobriu que hi ha una intel·ligència dins de cada un dels vostres cossos
que està realment al servei de la vida que sou, que el que ens convida o el que pretén, si li donem espai, és connectar-nos amb més vida, si això és possible. Llavors, primera pregunta, jo podria viure la meva vida amb una mica més de vida? I què significa això per mi? Més de vida vol dir més descans? O vol dir més connexió amb els altres? O potser vol dir més alegria i més humor, perquè soc molt sèria i soc molt treballadora? No? I cadascú ha de fer la reflexió per si mateix. Per tant, començo convidant-vos a treballar juntament amb mi. Jo estic fent la ponència, però us començo convidant i poso aquesta diapositiva i us pregunto: quina intel·ligència hi ha en mi, en el meu cos? Si pogués mencionar intel·ligències que hi ha en mi, la intel·ligència del cos, quines intel·ligències hi haurien? A veure quins conceptes, quines idees... Penseu que no hi ha res dolent, tot el que es digui és correcte, són propostes que fareu, si voleu dir-les en veu alta és benvingut, però m'agrada que tingueu el temps com de dir, ostres, quines intel·ligències tinc jo? I el servei, o quin servei donen aquestes intel·ligències? Em serveix per què? Ser afectiva amb el meu cos, o ser curosa, o ser riallera, no sé. Us donem uns instants perquè pugueu... El que m'interessa no és que creieu tot el que jo dic, sinó que puguem arribar junts a un lloc, no? I que construïm la cosa plegats. Ara passaré la diapositiva i jo he posat alguns conceptes que responen a aquestes dues preguntes, quina intel·ligència i a quin servei. I serà interessant de veure si algunes coincideixen amb coses que heu pensat vosaltres. Us sembla? Som-hi o necessiteu una mica més de temps? Som-hi, que així tindrem temps de fer la pràctica. Vale, quina intel·ligència i quin servei? Doncs jo penso que hi ha una intel·ligència en el nostre cos que ens permet connectar-nos o que ens permet obrir-nos als altres, a les experiències, a lo nou, que ens permet ser espontanis, que ens permet protegir-nos, que ens permet trobar seguretat, que ens permet desenvolupar la resiliència, aquella capacitat de caure i tornar-me a aixecar. D'acord? Per tant, hi ha moltes intel·ligències, la de recuperar-me, la de guarir-me una ferida, la de digerir. És una intel·ligència. Jo menjo una poma i d'alguna manera el meu cos la digereix i obté tots els nutrients. D'acord? La del descans, la de la regeneració. Llavors, hi ha moltes intel·ligències que a vegades no hi pensem però que estan en nosaltres. I avui les farem una mica conscients, sobretot perquè en descobrirem una més, que és la intel·ligència del TRE, el que ens proposa el TRE, que també, si ho descobrim, veiem que està al servei de la vida. A quin servei? Doncs molts serveis. El servei de poder fugir està al servei de la supervivència. O si jo em tanco, també, com per protegir-me. Si algú m'ha de caure a sobre i el meu reflex és de tancar-me, doncs hi ha un servei de protegir-me. Però també podria ser la resiliència, també podria ser sortir de la protecció, perquè jo a vegades estic en conflicte i em tanco, i pot ser que la meva vida em quedi tancat per sempre. Llavors, una intel·ligència del cos és jo soc capaç de tancar-me per protegir-me, però hauria de tenir també una intel·ligència que em sortís d'aquesta protecció per tornar-me a poder connectar amb la vida i no viure sempre amb aquestes curasses que aquell fet m'ha fet posar. Fins aquí anem junts? Per tant, tot això, algú ha tingut alguna paraula que ha coincidit? Sí, no? Qui més, qui menys. Perfecte. Molt bé. Doncs va, per què he començat amb tot això? Perquè avui us vinc a parlar del TRE. El TRE són les sigles en anglès Tension and Trauma Releasing Exercises. Exercicis per alliberar la tensió, l'estrès i el trauma. És una tècnica corporal. És una eina que, arrel d'un mètode, et posa en marxa un mecanisme
natural, intel·ligent i natural. A vegades diem que és teràpia. No és teràpia. La teràpia és molt més complexa. Això realment és contactar amb un mecanisme natural, d'acord? Que ens ajudarà a alliberar patrons profuns de tensió, estrès i trauma, que és el que el nostre cos acumula per sobreviure. I per què ho acumula? Perquè tots travessem coses difícils, perquè no hi ha cap vida que estigui com lliure d'algun parent que s'ha mort, alguna malaltia, alguna dificultat, sigui a nivell laboral, sigui a nivell econòmic, sigui a nivell... És igual. Jo crec que quan algú et diu a mi em va tot molt bé, el Xavi i jo som psicoterapeutes, no? I quan et ve un client que et diu no, és que a mi tot em va molt bé, dius ai, agafa't fort, perquè quan va tot tan bé dius ui, la que hi ha aquí darrere, no? Perquè no hi ha ningú, tots tenim les nostres coses. Llavors, aquestes coses ens van arribant i ens van afectant, ens atravessen el cos i el cos aguanta, i aguanta, i aguanta, i aguanta, i clar, arriba un moment que dius ostres, si segueixo aguantant, peto, o malalteixo, o em torno superreactiu, i el que faig llavors és entrar en una supervivència, però que no és la connexió amb la vida, que potser anhelem. D'acord? Per tant, la tècnica del T-RES, això és a través d'uns exercicis molt senzills, que són 7 exercicis, convidem el cos a experimentar un recurs natural que té, que emergeix espontàniament d'una petita vibració o tremolor. No és algo que fem, és algo que succeeix. Ho entendreu molt ràpid, perquè això que us estic explicant és el que fa el nostre cos a través del nostre sistema nerviós autònom. D'acord? Nosaltres tenim el sistema nerviós central i el sistema nerviós autònom. L'autònom, tal com diu el seu nom, funciona autònomament. No tenim el control mental del sistema nerviós autònom. Quines funcions hi ha aquí? Per exemple, la suor. Jo estic aquí dalt, estic nerviosa, tinc un públic, tinc que fer una altra... Doncs començo a transpirar, i això ho fa el meu sistema nerviós autònom per regular aquesta excitació que tinc de fer aquesta xerrada. D'acord? No li puc dir al meu cos, no suïs, tant de bo, però no funciona així. Un altre exemple molt fàcil. Si jo menjo una poma, això va cap al meu estómac i es comença a digerir. Jo no li tinc que donar l'ordre al meu cervell per dir-li va, comença a segregar sucs gàstrics i comença a digerir això i comença a absorbir el que és bo i a expulsar el que no és bo. No, el meu sistema nerviós autònom ho fa sol. D'acord? Sí? Esteu d'acord, no? Doncs el TRE és un mecanisme que fa el nostre sistema nerviós autònom. És a dir, que succeeix si jo li deixo, si jo li dono el permís o li creo l'espai suficient perquè això passi. Després us explicaré una miqueta més d'això. Per tant, ja ho tenim, que és una tècnica corporal que a través de 7 exercicis molt senzills, que ho fem amb nens de 8 anys i amb iaies de 80, permetem que el cos contacti amb aquest mecanisme natural de tremolor, vibració o moviment espontani. D'acord? Molt bé. El culpable de tot això és aquest senyor, que es diu David Berceli. És un senyor americà, ara té uns 70 anys. Ell, quan era jove, era religiós, era missioner, i va marxar a fer de missioner com a mediador a països de Mitjà Orient. I era jovenet, tenia 20 i molts anys quan va marxar cap a aquests països, i allà feia de mediador, feia que cultures que estaven en conflicte mediessin, i estant allà va esclatar la guerra. I llavors la seva funció va quedar com una mica troncada i va dir, ostres, estic aquí, i va quedar igualment en aquells països amb guerra com a acció humanitària. I la seva feina de mediador i de religiós no la podia fer perquè els homes havien anat a la guerra, estaven els nens i els grans, i es va quedar com atenent aquestes persones i observant. De fet, en una conferència que vaig participar amb ell, ens deia, de fet, em vaig deprimir, perquè en un context de guerra realment és horrorós. I jo tenia moltes ganes, en la meva joventut i així, d'aportar moltes coses i era impossible. I dins d'aquella depressió vaig començar a observar els cossos, perquè era com dir, què puc fer aquí, no? Quines possibilitats hi ha?
Llavors, ell va observar els cossos i amb aquesta observació va anar agafant informació i va tenir com inspiracions, perquè tota la gent que descobreix aquestes coses, jo penso que estan molt connectades, va tenir unes inspiracions que el van portar a finalment crear el que ara avui en dia és el TRE. Llavors, hi ha 3 fets significatius en la vida del David Berceli quan està en aquest context de guerra. El primer és, bueno, això no és gaire important, però estava a Beirut el 1979 i ell està en un refugi antiaeri perquè han sonat les sirenes i tots han anat cap allà perquè estan bombardejant el territori, i en el refugi ell observa que tots els cossos, totes les persones que hi ha, de diferents edats, de diferents nacionalitats, de diferents cultures, en el moment que cau la bomba, tots fan el mateix moviment, que és aquest. I quan sembla que hi ha passat, tots els cossos tornen a obrir-se. Pum, segona bomba, pum, i es torna a obrir. I ell escriu en el llibre que abans heu vist, que és Liberación del trauma, Perdón y temblor es el camino, que és el llibre que ell ha escrit, ell relata que per uns moments ell s'extreu de l'experiència d'estar bombardejats i que es veu en un teatre on tots els cossos segueixen la mateixa coreografia. On en un moment de màxim perill, que és una bomba, tots els cossos es tanquen amb la posició màxima de protecció, que és la posició fetal, i que quan sembla que el perill ha passat, tots els cossos s'obren. Vos imagineu-vos, no? Ella ja té una informació de dir, més enllà del que pensem, hi ha una intel·ligència del cos que ens fa tancar-nos i que ens fa obrir-nos. Una segona experiència, també en un refugi antibombes, és que quan les bombes estan caient, ell detecta que tots els nens que els tenen agafats a les faldes tremolen com descontroladament. Llavors, clar, li sorprèn, no?, tenir un nen a la falda i que està tremolant. Però ell fa el pensament de dir, el meu cos té aquest impuls també de tremolar? I sabeu el que descobreix? Que en realitat sí, que el cos vol tremolar, però que ell, com a home mascle americà, no té el permís. Perquè tremolar davant d'un col·lectiu vol dir que té por, que és feble, que està malalt. Llavors, ell s'ho frena, se n'adona que ell està com reprimint un impuls natural que té el cos. I comença a preguntar a altres adults i els adults li contesten el mateix. No ho fem per no espantar els nens. D'acord? Llavors ja és un segon impuls que té de dir, vale, els cossos es tanquen, es poden obrir, els nens tremolen i quan el bombardeig acaba, els nens pot ser que segueixin tremolant una estona, és a dir, que no és només durant la por, sinó que pot continuar el tremolor una vegada el perill ha passat, però després tornen a jugar, tornen a córrer, tornen a riure, cosa que els adults no fan i que comencen a desenvolupar més malalties, més seriositat, etc. El tercer episodi important i significatiu és en un moment que està en un edifici a Betlem i aquest edifici és bombardejat amb gasos lacrimògens. Llavors ell es troba allà enmig, es tanca en un bany, comença a mullar tovalloles, a posar per no ofegar-se i tot el seu cos es posa a tremolar descontroladament. I ell diu, aquest és el meu final, aquí s'acaba la meva vida perquè no entén el que li està passant. Amb tot això, perd el coneixement i es desmaia. Quan això ha passat, es recupera, o sigui, quan un es desmaia després es desperta. Si només s'ha desmaiat que no s'ha mort, es torna a despertar. Doncs ell es va despertar i comença a moure's i comença a veure que està completament bé, que no li fa mal res, que està tot funcional, que veu, que parla, que tot. I aquí hi ha un clic molt important en el seu cap i en la seva consciència que diu, ostres, i si això que ens pensem que és algo dolent, en aquest cas el tremolor, en realitat fos algo bo? Després d'estar 15 anys en aquests països, torna als Estats Units i comença a investigar. Comença a investigar amb els primers especialistes que estan treballant amb el trauma i comença a investigar amb els etòlegs, que són els que estudien el comportament animal. I resulta que hi ha molts animals que després d'un event on la seva vida està en perill o d'un event estressant, tremolen. Tremolen com per recuperar l'homeostasis, per tornar-se a sentir bé i tornar a ser funcionals. Llavors, ell descobreix que els homes, com a animal humà que som, tenim aquesta mateixa capacitat. I des d'aleshores que ell ho descobreix, diu, tinc que crear un sistema perquè tot el món conegui que això existeix,
I no només que existeix, sinó que ho tenim incorporat en el nostre ADN. És una cosa que com a espècie animal mamífera està amb nosaltres. Llavors desenvolupa aquests 7 exercicis i durant molts anys ell viatja per tot el territori del món, ha estat molts anys viatjant, oferint aquesta tècnica a poblacions afectades per desastres naturals, a poblacions afectades per la guerra, a comunitats que no tenen opció de fer cap altre tipus de teràpia, com per donar-los aquest recurs perquè puguin posar una intel·ligència del cos al servei de la seva vida. D'acord? Molt bé. Fins aquí anem bé? Molt bé. Llavors, hem dit que era una tècnica corporal, amb uns exercicis, ens ajudava a alliberar tensió. Més enllà d'això, vull repetir, perquè és molt important, que és un recurs natural i recalco natural. No és algo artificial, no és algo que provoquem, no és algo que forcem, sinó que hem d'esperar que emergeixi de manera natural. Que tots tenim incorporat, ho estava dient ara, i que podem aprendre a activar de manera segura i controlada. I això és molt important, perquè avui en dia, en l'època de les comunicacions i d'internet, tot està disponible, i tu vas a buscar TRE i veus uns vídeos que dius, quina por, això semblen dimonis que estan posseint aquesta persona. Perquè quan parles de tremolor dius, vale, doncs tremolo, però la tècnica del TRE, si una de les coses importants que té, que són els 2 principis que la sustenten, és que sigui autorregulada, és a dir, que tot el que em succeeixi estigui bé per mi, jo ho pugui sostenir, ho pugui explicar, ho pugui parar, ho pugui regular, ho pugui... saps? Sigui amable l'experiència que jo estic tenint i després que m'empoderi. Si jo tinc una experiència on algú m'agafa i em supera i em treu de mi i no puc parar-ho, doncs no és regulat i no m'empodera, més aviat em desempodera perquè perdo el control del que m'està passant. D'acord? I això és important perquè he tingut experiències de persones que ho aprenen per internet o que ho aprenen a través del llibre del Berceli perquè té els exercicis al final i em truquen al cap d'un temps i em diuen no dec estar fent bé alguna cosa perquè estic fatal, saps? I llavors parlem una mica de la pràctica que està fent la persona i veiem que ho està fent de manera no regulada, és a dir, que si recomanem de fer-ho a dies alterns, doncs ho està fent cada dia. Si recomanem fer-ho 20 minuts, ho està fent 1 hora cada dia. Llavors és com, jo què sé, com prendre's una copeta de vi al dia o prendre's 3 botelles. El sistema reacciona, no? Llavors això és important. Com us deia, els 2 principis són autorregulació i autoempoderament. La idea és tots hem de ser capaços de decidir per nosaltres mateixos i d'escollir el que necessitem. Aquest seria l'autoempoderament. I l'autoregulació la basem en una escala, i us ho explico perquè després farem una pràctica, i m'agradarà que tots tingueu aquesta escala dins del vostre cap, que és una escala que li podem dir escala d'atenció, o escala d'amabilitat, o escala de el que està bé per mi i no està bé per mi. Llavors, aquesta escala té 10 punts, del 0 al 10. D'acord? És com un vector del 0 al 10. Aquí tinc el 0 i aquí tinc el 10. Doncs sempre la pràctica que fem amb el TRE sempre ha de ser com un màxim de 7. Mai arribarem al 8, al 9 i al 10. No perquè no es pugui, sinó perquè llavors deixa de ser amable. Ho podem tolerar? Sí, perquè els humans som capaços de tolerar no 10, 100, 1.000 i 10.000. Que dius, uau, cal? No cal. I quan més ens n'adonem d'això, més a baix posem el vector. No anem al 7, anem al 6. No, amb un 6 en tinc prou. D'acord? Només perquè entengueu que a vegades és com i si tremolo més, lliberaré més? No, perquè és això, el cap sempre és la regla directa, de més. No funciona, no va per aquí. És que realment entrar en una escolta molt directa amb el que estic percebent i si tremolo un minut i el meu cos em diu amb un minut n'hi ha prou, fes-li cas al cos, perquè la ment et dirà no, una miqueta més, que t'anirà millor. Sí? Sou així com jo? Bastant, Molt bé. Jo soc d'aquestes també. Bueno, estic aprenent, Cada vegada vaig millor. Bueno, aquesta és la posició de tremolor. Aquesta sóc jo, al jardí de casa. Llavors, després de fer uns exercicis que són d'activar des dels peus, els bessons, les cuixes i el tronc,
que són d'estirament, ens estirem al terra i amb aquesta posició deixem que aquest tremolor surti. Llavors, normalment el que fan, perquè cada cos és un món i poden sortir coses molt diferents, és que comencen les cames. Per què les cames? Perquè el múscul que ens protegeix davant de qualsevol amenaça, el primer que se n'adona que estem en perill, és un múscul molt gran que tenim aquí dintre de la pelvis, que es diu psoas. El psoas enllaça el cap del fèmur, a través així en diagonal, com les... Així, perdó, al revés. Les vèrtebres, les últimes vèrtebres dorsal, l'última dorsal, les lumbars, travessant la pelvis i el cap del fèmur. És un múscul així de gros, és molt gros, molt intern, molt difícil d'accedir-hi amb manipulació externa. Doncs aquest múscul, quan hi ha un perill, de seguida es tensa. La majoria de nosaltres tenim psoas tensos perquè portem una vida sedentària, perquè portem pressions, d'acord? Doncs aquest múscul que es tensa té el mecanisme de tremolar per sortir de la tensió. Llavors, normalment, en aquesta posició, el tremolor comença per les cames, perquè el psoas està molt vinculat a l'abductor, llavors comença un tremolor aquí que de seguida puja a la pelvis. Cada persona és un món. I amb això es comença una pràctica regulada que el que ens permet és anar guanyant seguretat, i amb la seguretat el que fem és que aquest tremolor que comença en aquesta zona viatgi per tot el cos. Per quines parts del cos? Per aquelles on hi ha tensió. Si tinc tensió a la mandíbula, és possible que en algun moment el tremolor em vingui a la mandíbula, o a una espatlla, o a un turmell que se m'ha trencat, o una vegada en un taller una senyora em va dir, de fet era un taller regular, que vam fer 5 sessions, una a la setmana, i jo penso que era la 4ª setmana que em diu una senyora: avui m'ha tremolat el meu ovari esquerre. I jo vaig dir, ostres, jo mai m'he plantejat on està el meu ovari, saps? Mai no l'he sentit. I jo, saps, també des de la meva posició de saber el que estava fent, li vaig dir, i saps si mai has tingut alguna en aquest ovari? Perquè clar, que tremolés aquella part vol dir que aquella part havia tingut un petit trauma, alguna tensió en algun moment. I em diu, fa 20 anys em van operar, i era aquest. Ella no se'n recordava. Quan l'ovari li va tremolar, ni hi va pensar. I va pensar quan jo li vaig fer la pregunta. Llavors, nosaltres ens podem oblidar, però el cos no s'oblida. Llavors, aquí tenim aquesta cosa de dir, ostres, la intel·ligència del cos ens portarà a alliberar coses, saps?, que necessita alliberar per estar millor. És una tècnica que redueix l'estrès, que allibera l'estrès. L'estrès, la tensió i el trauma. De fet, són com amb un mateix vector. Aquí hi hauria la tensió, que vivim el dia a dia, una tensió sostinguda es comparteix amb estrès, amb el distrès, l'estrès negatiu, el que ens carrega, el que ens cansa, el que ens agòbia, i quan la situació és insuportable, llavors es converteix en un trauma. La definició de trauma és quan sobrepassa la capacitat de reaccionar, quan ja és tan gran que ens abandonem al fet perquè ja no podem reaccionar. Llavors, quan hi ha una situació tranquil·la, en aquesta línia, el sistema nerviós està tranquil. El sistema nerviós, això a nivell de neurologia, se li diu parasimpàtic vagoventral. I estem com en vagoventralitat, que vol dir que jo estic en una posició d'entrar en compromís social, de sentir-me còmode, de poder abraçar una persona, de poder-la mirar, de poder-li parlar, que el meu sistema no se sent amenaçat. Però què passa? Que si apareix alguna amenaça, aquest sistema de manera automàtica i de manera intel·ligent comença a pujar i salta cap al sistema nerviós autònom simpàtic, que és el que s'activarà per o bé fugir si hi ha un perill, o bé entrar en lluita si la fugida no és possible. D'acord? Per tant, mecanismes intel·ligents de supervivència. Si ni fugir ni lluitar és possible, comencem a acostar-nos al nivell de trauma, llavors el que fa el sistema, de manera intel·ligent, és desconnectar. I torna a haver-hi un canvi al sistema nerviós parasimpàtic, però en aquest cas vagodorsal. La vagodorsalitat és quan ens quedem congelats, quan de sobte el cos es paralitza o es desmaia. Coneixeu algú que de sobte en moments puntuals, es desmaia? Doncs en el seu sistema això ha passat pel sistema nerviós, pujant, ell no se'n dona compte i de sobte, el sistema decideix que para. Llavors, hi ha molta gent que viu aquí dalt. O hi ha molta gent que viu aquí. I no és ni bo ni dolent. La pregunta que els hauríem de fer és, et funciona?
Et funciona estar barallant amb tothom o fugint de totes les situacions? Et funciona estar desconnectat i congelat i no enterar-te del que està passant al costat? Perquè segurament si ho fan és perquè tenen una raó important. Llavors, el que és interessant per a aquestes persones, o per nosaltres si toquem algun d'aquests aspectes, és que tenim una eina que ens ajudarà a contactar amb la resposta de recuperació, de no quedar-nos encallats allà. No és algo miraculós, no és algo instantani, és algo que es fa amb un procés. Per això a vegades diuen, és una teràpia el TRE, perquè el procés realment és molt terapèutic. El TRE no, és una tècnica, però el procés pot ser molt, molt terapèutic. I a vegades es descobreix molt ràpid, és a dir, que en 2 o 3 sessions la persona ja diu, uau, com dormo, o mira com estic més tranquil, o el que sigui que descobreixen. Llavors, quan baixem per la corba de recuperació, alliberem tensió muscular, restaurem el moviment que a vegades per les zones de congelament queden restringides, es descarrega l'adrenalina que s'ha quedat com guardada en el cos en el moment d'estrès i es calma el sistema nerviós. He treballat a temporades amb nois o nens a la consulta. Llavors els ofereixes TRE i fem TRE amb els nens. I venen els pares i diuen, el meu fill tindria que venir cada dia aquí a fer això. Diu, perquè el dia que ve aquí i després va a casa i sopem, diu, està com una seda. Diu, és que no sé què li feu, no li fem res. El seu sistema nerviós es calma i tornen a casa amb un sistema nerviós calmat i la relació és completament diferent. D'acord? Vinga. Més enllà de tot el que us estic explicant, quan preparava la xerrada pensava, tenim una diapositiva amb tots els beneficis que la gent reporta i pensava, sí, això està bé, dic, però en realitat totes les teràpies tenen la mateixa llista, saps? Totes van bé per tot. I jo estic d'acord. Totes les teràpies van bé per tot, cadascú ha de trobar la seva teràpia o el seu moment per aquella teràpia. També és cert que hi ha moments que dius, ostres, això no m'atrau gens, i altres moments que dius, ostres, això és el que ara necessito. A mi m'ha passat. Gent que ha vingut a provar-ho i m'ha dit, no m'ha agradat gens, no vull tornar a fer mai més això. I jo, ok, farem altres coses, tinc altres recursos. I al cap d'un any tornar i dir, ara vull fer només el TRE. Llavors és com, quan ho donem a conèixer posem una llavor, però en el moment que germina aquesta llavor no ho sabem. I això també és xulo, no? Com de dir, bueno, jo ho conec, si el meu cos no em convida a fer l'experiència, potser no és el meu moment. Ara estic amb altres coses i quan sigui el moment ja hi aniré. D'acord? El que sí que és interessant, i a mi em resulta molt interessant com a terapeuta, és que primer que és una resposta natural, això ho hem dit moltes vegades, després és que no necessitem revisitar la història. En moments de trauma, de conflicte, amb problemes emocionals, relacionals, quan vas a un terapeuta és tinc que tornar a explicar la meva vida. I això a vegades costa. També està comprovat en algunes situacions que quan repetim la història l'estem revivint. I si aquella història va ser dura i em va pesar, doncs torna a ser dura i em pesa una miqueta més i tornem a carregar el cos. Llavors, l'avantatge del TRE és que jo puc aplicar-ho sense tenir que explicar res. Perquè la recuperació no anirà per la cognició, va pel cos. Igual que la digestió, es fa pel cos. I poc importa si jo entenc el que estic fent o entenc el que estic alliberant, perquè no necessito. Llavors, què ens passa? Que hi ha persones que saben molt bé, ostres, tinc molt clar que estic alliberant això, saps? En el cas de l'ovari esquerre, era una intervenció quirúrgica que el cos havia sentit com una invasió. Però hi ha gent que ha tingut accidents de cotxe i els reviuen i saben que estan com alliberant allò, i altres persones que diuen jo no en tinc ni idea, i jo els dic no importa, i possiblement no ho sabràs mai, el que pots estar segur és que veuràs els beneficis i que t'ho aniràs a millor, i això és molt important, perquè inclús tenim molts traumes i moltes tensions que venen d'edats preverbals o prepensants. Un bebè de 6 mesos, de 3 mesos, de 2 mesos, de 2 dies no pot explicar-te res. I segur que allà en algun moment va passar alguna cosa, però no perquè passés res, també pot ser com una necessitat no ben coberta. Jo volia una abraçada i aquell dia no em van fer una abraçada i em vaig quedar superfrustrat i els meus músculs es van tensar. Doncs en algun lloc del meu cos això està gravat com a memòria cel·lular. I pot ser que això amb el TRE pugui arribar-se a afluixar i a desbloquejar. Sí? Després és una tècnica
que pretén que la persona l'aprengui i se l'autoapliqui. És a dir, que el benefici del TRE és que ho puguem practicar quan ja s'ha après bé, a diari, a voluntat. És a dir, és com rentar-se les dents o com descansar. Si jo necessito que estic tens, doncs em destenso. Saps? És una tècnica realment de recuperació, no només de l'estrès del dia a dia, sinó de les històries passades, de lo acumulat, però que la idea és que tu la puguis aprendre i que te la puguis autoaplicar. Després hi ha moments on un es pot sentir encallat, doncs llavors vas a buscar un facilitador i t'ajuda a resoldre-ho. Sempre hi ha punts que són més complexes perquè tenen a veure amb coses que han estat difícils en relació a l'altre i a vegades per travessar-ho també necessites la relació amb l'altre. Llavors tenir un facilitador al costat mentre tu estàs fent el TRE fa que l'experiència sigui diferent i la gent quan ve diuen ostres, que jo ho faig a casa però quan estic aquí és diferent. És com si tu tinguessis més màgia o més poder i no sóc jo, és que aquell cos sentint-se acompanyat troba més seguretat que quan està sol a casa o que necessita aquesta relació de dos per poder travessar el que sigui que està travessant. D'acord? Una altra cosa interessant és que es pot ensenyar a grups molt grans. En Berceli anava pel món i tenia pavellons amb 200 persones i ell amb un micro anava donant les indicacions i anava ensenyant a la gent el que podia fer, explicant-los el que estava fent perquè ells ho poguessin com aprendre. D'acord? Com que tranquil·litza el sistema nerviós, és molt eficaç en la resolució de conflictes. En Berceli ho va posar en pràctica en un moment a Alemanya entre refugiats i policia i que sempre tenien conflictes i ell va dir, vinga, el van cridar per participar i ell va dir, abans de fer qualsevol tipus de negociació els posem tots a la mateixa sala a vibrar. Llavors els va fer tremolar tots junts i el resultat va ser que després l'entesa era molt diferent, perquè quan es van veure que tots eren humans, que tots eren persones, que tots tenien el mateix mecanisme i el mateix alè de viure una vida tranquil·la, saps? La negociació posterior va anar molt millor. Per tant, molt eficaç en resolució de conflictes. També ho ha aplicat a l'empresa, d'acord? Jo vaig tenir un noi que venia a aprendre-ho. A vegades es rebel·lava i quan marxava sempre marxava feliç, em feia unes abraçades com deia, ostres, és que em va tan bé això. Quan havia de tornar li costava, no? Perquè hi havia aquell punt rebel. Però va haver-hi un dia que va tocar alguna cosa i em va dir és que això ho haurien de conèixer tots els nens de la meva classe. Diu, perquè em tranquil·litza tant, diu, és tan potent. I després vam tenir l'experiència, no? Perquè era un noi que s'escapava de la classe, que marxava de l'escola, i una vegada em truca la mare i em diu, Mònica, t'haig d'explicar una cosa. Diu, avui m'han trucat que el meu fill s'havia escapat de l'escola. I clar, jo he començat a trucar-lo al mòbil, tal i qual, a veure què havia passat, i aconsegueixo parlar amb ell i diu, tu on estàs? Diu, no, estic a l'escola. Diu, m'acaben de dir que no, que has marxat. Diu, no he marxat. Estic en una aula que està buida i estic tremolant per poder tornar a la classe. Increïble, no? Ell havia après la tècnica i aquella vegada, en lloc de reaccionar com ho feia sempre, va trobar un recurs per regular el seu sistema a la baixa i poder tornar a la normalitat. Uau! Això és el que volem, no? Que la gent tingui recursos per poder tornar a l'estabilitat. Com que és molt físic, també es pot fer amb persones que no parlen el nostre idioma, perquè realment tu pots ensenyar-ho amb el cos i pots acompanyar-ho de manera no verbal. Llavors creua barreres culturals i idiomàtiques. Culturals amb un cert interrogant. I en un moment determinat vaig anar a fer una ensenyança de TRE a la República Democràtica del Congo i clar, vaig tenir que pensar perquè pensava, depèn de qui els ensenyis, igual ells allà són molt religiosos, pensaran que és el dimoni que està posseint a les persones. Llavors, després us ensenyaré algun vídeo, pensava si els ensenyes aquest vídeo, més en lloc de guanyar-te el grup el perdràs, no? Llavors, què vaig fer? Doncs preparar com un material molt visual amb animals i amb escenes que tenien relació amb aquest col·lectiu, que eren escenes de guerra, escenes de desastres, i llavors vam entrar superbé i tot el grup va tremolar i tot el grup va reportar beneficis que són els que tenim llistats i dius, uau, amb un parell de pràctiques mira tot ja el que han descobert, o sigui que va ser molt maco. Vinga, que estem acabant. Montse, a quina hora acabem? A 2:15? 2, 3? Vinga, anem molt bé. Llavors,
Bueno, fins aquí alguna pregunta? Us agrada? Tant de bo poguéssim fer una pràctica avui aquí, no? No podem fer una pràctica de TRE, perquè ja us he dit, són 7 exercicis de peu, després ens estirem al terra i era com una mica complex, estem a l'hivern, tal i qual, però sí que farem una pràctica perquè, bueno, per veure què passa, Fins ara us he explicat la part tècnica. Nosaltres, clar, en Berceli porta molts anys amb això. Quan ens ensenyava al principi ja portava 20 anys, ara ja en deu portar 30, no? Des que ell va començar, o 35. I el que hem descobert és que no només tranquil·litza el sistema nerviós, sinó que quan això succeeix, moltes altres coses succeeixen en el nostre cos. Comencen a haver-hi unes sinapsis i unes percepcions i unes connexions que van més enllà de la reducció de l'estrès. Llavors us he posat aquesta diapositiva perquè veieu, clar, si jo he tingut un trauma, com pot ser un accident, i realment no tinc mobilitat amb un braç o tinc un susto molt gran que no em deixa sortir de casa, doncs pot ser molt eficaç per sortir d'aquest trauma, d'acord? Si jo estic moltes hores sentat i tinc molta tensió a l'esquena, això no m'ha passat molt, no? Gent que té que anar de manera molt regular al fisio, quan aprenen a fer TRE ja s'obliden d'anar al fisio, perquè ja el seu cos els hi fa la funció del fisio. També està bé anar al fisio, vull dir que també els podem utilitzar, una cosa no treu l'altra. Quan ja he alliberat les tensions, puc utilitzar-ho com prevenció d'estrès, és a dir, és com una eina d'autocura. Jo, un dia a la setmana, 2 dies a la setmana o una estoneta cada dia, em regalo aquesta estona per mi com per cuidar el meu sistema nerviós, d'acord? Però després veiem això, que desenvolupa aquesta resiliència, que és aquesta capacitat d'estar més preparats per les coses que vindran i sobretot em connecta amb una part que és la vida que soc. De sobte te n'adones que surts i que olores i veus els colors diferent i de sobte dius, oi, aquesta experiència l'he viscut a un nivell més profund, com si allò que em diuen que és l'espiritualitat ara ho pogués estar tocant. Llavors és com dir, si preparem el sistema alliberant-lo de les coses que de manera natural sap fer-ho, però li hem de donar l'espai, ho pot fer, podem anar a tocar aspectes que alguns de nosaltres anhelem, que és viure com connectat, alegre, tranquil, veient a l'altre amb el que és, no amb el que jo projecto i totes aquestes coses. Per tant, em semblava interessant com veure que el TRE o el tremolor neurogènic, que és el que evoca el TRE, és molt més que alliberar tensions. I per tant ho podem utilitzar com una eina de transformació personal. Jo m'imaginava, que les persones que venen a aquestes xerrades, les que us regala el Gran Centre, són persones que estan en un camí d'evolució personal, que són buscadores, que volen conèixer, créixer, desenvolupar-se, connectar-se, i m'agrada que avui conegueu aquesta eina que nosaltres repartim i ensenyem amb molta passió i que espero que algun dia us animeu a explorar-la. Llavors, com s'aprèn això? O com es podria aprendre? Hi ha sessions individuals, no sé si teniu el fulletó que ho diu, sinó quan sortiu allà sobre la taula n'hi hauran. Tu pots demanar hora amb un facilitador certificat perquè sabrà com empoderar-te i autorregular-te, que és el que volem ensenyar, i amb una hora, hora i quart t'ensenya els exercicis i feu una pràctica. Clar, la primera pràctica és posar-te en contacte amb el tremolor i pots tenir una molt bona experiència o no tan bona, perquè no estem acostumats a això. I la primera vegada, uau, et sorprèn. Jo quan ho vaig descobrir vaig dir, què és això? A mi em va fascinar, però era com, què és això? Saps? I després jo ja treballava amb el cos i era psicoterapeuta, llavors vaig dir, bueno, doncs jo ho provaré a casa. I ho provava a casa i no em sortia, saps? I no, i el meu cos deia, aquí hi ha alguna cosa que no. I estava allà al terra. I inclús fent això, que no sortia, o sortia molt poquet, després d'estar mitja hora allà esperant a veure si sortia, un dia la meva filla, que en aquells moments era més petita, em va dir, mare, un dia m'ensenyaràs a fer això? I jo me la vaig quedar mirant i vaig dir, però si no veus res, si estic estirada al terra. I li vaig dir, sí. I jo vaig quedar-me supersobtada i ella va seguir pintant. Llavors em torna a mirar i em diu, és que se't veu tan bé
I vaig pensar, aquí hi ha un missatge diví, saps? És com dir, no pot ser que aquesta criatura vegi alguna cosa, estava sentint el sistema nerviós com estava deixant revolucions i ella, que era una criatura, ho percebia. Va ser l'impuls que em va dir, t'has de formar amb això. Estava en un moment de la meva vida que deia, no més formacions, no vull saber més, amb les eines que tinc en tinc prou. Mentida, la vida, quan et posa algú davant i és per tu, és per tu. Doncs vaig acabar fent la formació i, com deia el Xavier, ara vaig ser la primera formadora a Espanya, ara hi ha altra gent, però vull dir que forma una part molt important de la meva vida, però allò que dius, ostres, com la vida es va organitzant. Hi ha aquesta sessió individual, la primera és el primer contacte, llavors es recomana entre 4 i 6 sessions, i això depèn molt de la persona, per poder aprendre el tema de l'autoregulació. D'acord? Això és molt entre cometes, perquè jo he tingut gent que durant 2 anys han vingut cada setmana a fer-ho amb mi, perquè deien, no, jo sola ni en broma. Llavors, aquí cadascú haurà de veure. Hi ha gent que en una sessió o 2 diuen, no, jo em sento amb cor de provar-ho a casa. Jo els dic, doncs prova-ho. Si tens en compte aquestes premisses, no hi ha cap problema. I si tens algun dubte, em truques i ho parlem. Una altra manera d'aprendre-ho és a través d'un taller introductori. De fet, hi ha tallers de 2 hores, de 4 hores, i aquest de 12 hores és com que et dona tota la informació que donaríem amb les 6 sessions individuals. Saps? I els tallers introductoris que es fan en grup, normalment al cap de setmana, són xulos perquè tu no només veus el que et passa a tu, sinó el que passa a la resta del grup. I com que tots són diferents, uau, descobreixes un munt de possibilitats. Llavors t'emportes molta més experiència. D'acord? I si us interessa, en el fulletó els teniu, però teniu les pàgines web per poder buscar la informació del que és el TRE i de les possibilitats de tallers o de sessions que hi ha. Vinga, deixo de parlar. A mi m'agrada força parlar, no sé si es nota, i quan m'hi poso, disfruto. Però us he portat uns vídeos. Vaig a pensar, a veure, per quin comencem? Què voleu veure? Algú més... Bueno... Comencem pel primer que vaig preparar. Espera un momentet, ara et dic. És una història interessant i m'agrada explicar-vos aquesta història. Jo facilito TRE, a casa meva tots ho han provat. Jo tinc una germana, nosaltres som 3 germanes i una germana viu als Estats Units. Ja fa molts anys que viu als Estats Units i ella viatja sempre 2 vegades l'any per veure la família. Viatja a l'estiu i viatja per Nadal. Doncs un estiu bé, ella ja quasi és americana perquè porta molts anys vivint allà. Llavors té el tarannà americà, de treballar molt, de no sé què, no sé quantos, i quan arriba, l'acull la família i què fa? Es desploma. I sempre que ve l'estiu, sempre es queda clavada de l'esquena, saps? Perquè són les seves vacances i el seu sistema diu, menys mal que pares. Doncs arriba un estiu i comença a queixar-se de l'esquena i jo, Mar, es diu Mar, vigila perquè et quedaràs clavada. Si vols fem TRE. No sé quantos, i al final diu, sí, que em fa mal, fem TRE. Total, que vam fer unes sessions de TRE i se li va passar. I a més, ella volia fer-ho perquè hi havia un cap de setmana que havien d'anar a agafar un avió i anar a un casament i va dir, és que vull estar bé pel casament. Total, que se'n van a fer el casament, passen el cap de setmana fora i quan torna em truca de l'aeroport. I em diu, Mònica, estic a l'aeroport, tot el meu cos està tremolant, m'haig d'espantar? Clar, ella havia fet algunes sessions amb mi, acompanyat, però això que li passava en aquell moment no li havia passat mai. I jo li dic, no, el teu cos t'està salvant, no t'espantis. Si t'espantes i te'n vas a l'hospital, et posaran calmants musculars perquè tot això s'aturi. Però el que està fent el teu cos és intentar salvar-te ell. Per tant, li dic, busca un espai tranquil de l'aeroport i deixa que això succeeixi, perquè això et permetrà arribar a casa i llavors aquí ja ho farem, ja ho treballarem. Em va fer cas i jo, molt llesta, perquè ella viatjava amb la seva filla, la meva neboda, que devia tenir 8 anys en aquell moment, i li dic, Martina, grava la teva mare, que jo vull ensenyar-ho això als meus alumnes, perquè segur que no té preu. I la meva neboda, que és molt maca, a mi em va fer molt cas. Li vaig dir, grava'm un vídeo de 2 minuts, ja veureu que diu 2 minuts, la tieta m'ha dit 2 minuts. I us presento el vídeo de la meva germana, un trosset. Per què us explico tot això? Perquè si estiguéssim a l'aeroport
i veiéssim algú amb aquesta reacció, sense saber el que jo us he explicat, penseu a veure quina reacció tindríeu. Perquè això és lo interessant. Quan no sabem, el primer que fa al cap és jutjar. Ui, quin atac, quin mal rotllo, què li passa? Pobre! I no, afortunat, no? Ara podem canviar a l'imaginari col·lectiu quan ho sabem. És el vídeo que posa aeroport. És interessant perquè ella mateixa ens ho mostra, es fa sol. De fet, quan fem TRE, moltes vegades la persona diu és que si volgués fer aquest moviment no el sabria fer, perquè realment surten moviments de la pelvis i de músculs que dius de manera voluntària és impossible fer-los. D'acord? També perquè veieu, no? Això és com bastant evident i bastant fort, no tots els tremolors són així de forts. Ella estava en un moment crític amb la seva esquena i el seu cos li deia o llibero o em quedo clavada, que era la segona opció. Si ella hagués tirat sense deixar que això sortís, el seu cos l'hagués parat i es hagués quedat clavada. Ara us ensenyo un altre vídeo, que és el primer de tots, que és en un congrés de TRE a Sud-àfrica que es va fer perquè veieu com la gent, que són facilitadors de TRE, que estaven fent una trobada, tots tremolen de maneres diferents, d'una manera molt regulada. Bueno, és possible que algú, ara que veu aquestes imatges, hi hagi dit ostres, a mi alguna vegada em tremola la mà o a vegades se'm pot disparar alguna cosa, és a dir, que el mecanisme el tenim i quan la gent fa TRE moltes vegades diuen ostres, sí, he experimentat això, el que passa que no me'n recordava i que no li donava el valor que ara li puc donar. Bueno, què us sembla? Fem una mica d'experiment? La idea és, vaig a proposar que el Carles, que és facilitador també de TRE, vingui aquí de model i llavors que tots el copieu. Jo us vaig explicant, però així tindreu com la imatge. La idea és, deixeu bolsos al terra, perquè el que fem és mobilitzar una miqueta les cames. Anem a mobilitzar una miqueta les cames per estimular, com de manera fictícia farem els exercicis. No farem els exercicis de TRE, però farem uns exercicis per estimular una miqueta els mateixos músculs. D'acord? Llavors, la idea és que ens assentem una miqueta a la punteta de la cadira, amb l'esquena recta. D'acord? Llavors, els exercicis estimulen diferents parts del cos. Comencem pels peus. Primer de tot, percebeu un momentet com estem. Estic cansat, cansada, estic respirant bé o més aviat amb una respiració contraguda, em fa mal alguna part del cos, estic còmode amb aquesta cadira o no. Com reconèixer com començo? No cal buscar res, simplement escolto. Si m'arriba la informació la tinc, si no m'arriba també està bé, no ens hem de barallar amb res. D'acord? I una vegada sé on estic, amb els peus paral·lel a l'ample dels malucs, si m'és possible, començaré a fer un moviment amb el peu que consisteix molt a poc, i aquí és molt important, perquè no fem moviments de gimnàs. El gimnàs està molt bé, però aquí anem a fer moviments
de descoberta, de joc, d'experimentació. Llavors el moviment ha de ser lent, perquè la velocitat està renyida amb la tensió. Llavors, si jo ho faig a poc, podré descobrir i percebre coses. El moviment consisteix, tal com esteu, a aixecar el taló al màxim que pugueu. Aixeco el taló al màxim i amb la mateixa velocitat que he pujat, el baixo al màxim i descanso. I durant una estoneta aquest és el joc. Pujo i baixo. I respiro i observo què està passant al meu turmell, què està passant al meu peu. Passa alguna cosa cap a la cama i cap a l'esquena. Estic respirant o m'he oblidat de respirar perquè estic concentrada en el peu? Ui, vinga, som-hi, tothom respira profundament. Això mateix. I pujo a poc i baixo a poc. Si algú fent aquest moviment arriba al seu nivell de tensió número 7, que pari, perquè fins aquí és amable. Si segueixo, començaré a incomodar el meu cos. Molt bé. Vinga, ho fem les 3 últimes visites al moviment. 3 vegades més i parem. I quan paro, em dono un moment d'escolta, com molt curiós i molt curiosa. Si pogués dir, si pogués observar, ha canviat alguna cosa? És la pregunta que em faig. Ha canviat alguna cosa? I miro a veure si sé si ha canviat alguna cosa. Mentrestant us explico el següent moviment. Ara el que farem, tal com estem, és permetre rodar la planta dels peus a un cantó i a l'altre. Amb la mateixa posició que esteu, és com si volguéssim pintar, com sabeu quan fem la huella dactilar així amb el DNI? Doncs tota la planta del peu com si volgués pintar el terra. Llavors tots dos genolls van cap a un cantó i fan rodar els peus de manera que s'arrepengen al cantó extern d'un i al cantó intern de l'altre i després cap a l'altre cantó. Respiro i observo i li poso tota la curiositat de veure, ostres, tinc dificultat amb un cantó diferent de l'altre? Són els 2 cantons iguals? Ho estic fent amb un ritme amable per mi? Arribo al màxim del moviment o em quedo una mica enrere? Aquí. Estem estimulant totes les terminacions nervioses del peu, estem afluixant el turmell. Molt bé. Comencen a aparèixer algunes reaccions? Estem atents? Si les reaccions que apareixen estan bé per mi, les permeto. Si no estan bé per mi, faig una mica de força i això es pararà. Si no es parés, m'aixecaria i em posaria a caminar i d'aquesta manera operaria. Això és un mecanisme d'autoregulació. Si succeeix alguna cosa que no m'agrada, sabeu que estirant les cames ho pareu i si estirant les cames no és suficient, us aixequeu i us poseu a caminar. D'acord? Som-hi? Parem aquest exercici, descobrim on ens ha portat, anem pel tercer i després ja anem a l'últim. El tercer serà juntar els peus completament junts i separar els genolls un pam. Ens imaginem que dintre dels nostres genolls hi ha una pilota de goma o d'espuma. Llavors, pressionaré aquesta pilota de manera imaginària perquè no la tinc, la pressiono i mantinc 5 segons. Fem pressió. Tota la pressió que jo pugui que sigui amable per mi. No ens hem de fer mal, no avancem ni amb dolor ni amb incomoditat. I després dels 5 segons deixo la pressió. I respiro. I respiro perquè a vegades seguim tant les indicacions que ens oblidem de respirar. Vinga. I tornem repetint. Pressiono i deixo. I mireu a veure què passa, perquè mira, jo us ho estic fent aquí i ja pot ser que alguna cosa s'activi. Mireu a veure què passa. Jo pressiono i si deixo, a vegades hi ha una reacció espontània, natural, que pot succeir.
Si observeu el Carles, també hi ha algú petitet que està començant a passar. No ho feu vosaltres, simplement estigueu a l'escolta de si hi ha un impuls que volgués començar a fer alguna cosa des de dintre. No és fàcil, us estic demanant ja un nivell de màster, o sigui que cap pressió. Vinga, un parell o 3 de vegades més, la pressió i el deixar anar. Perfecte. I parem el moviment i fem una bona respiració. Les persones que han sentit un petit impuls o que han experimentat algun tipus de moviment, podeu aixecar la mà? És a dir, que comencen a aparèixer coses, Vinga, ara anem ja per... És l'últim exercici que fem, com per realment convidar el cos a sintonitzar amb aquest tremolor, com si sintonitzaríem una ràdio de les antigues. Sabeu aquell botó on fem córrer per trobar el dial i sintonitzar-lo? Doncs ho anem a fer de la següent manera. Ara els peus, dintre del possible, perquè anem amb sabates, es col·locaran planta del peu en planta del peu, com si s'enganxessin així. I si no, el que pugueu. D'acord? Els genolls van al màxim d'oberts, per això us he demanat que anéssiu una miqueta davant de la cadira perquè poguessin obrir. I ara el que farem serà començar a tancar les cames cap a l'interior, però amb trams molt petitets. O sigui, la pilota que tenim ara aquí és més gran. I el que vull és pressionar-la com 1 centímetre i mantenir-la la pressió fins que la meva musculatura es cansi una miqueta. Quan es cansi, tancaré una miqueta més i seguiré pressionant. I tancaré una miqueta més i seguiré pressionant. I en aquest anar tancant, aneu sintonitzant, aneu com posant atenció a veure si escolteu algun impuls a nivell de vibració o de moviment. Som-hi? Doncs va, tothom està amb la posició que anomenem de papallona i tanquem 1 centímetre cap a l'interior com si estiguéssim apretant una pilota gran i mantenim aquí. Si algú ja està tremolant, que planti els peus i que deixi que el tremolor continuï. Ai, perfecte. Llavors, respirem aquí, mantenim aquesta pressió, estem fatigant una miqueta la musculatura. De fet, al principi, per abocar aquests tremolors que no surten tan espontanis perquè la nostra cultura els ha posat com a dolents, els fa servir per diagnosticar patologies, clar, estem acostumats a la que volen sortir i els frenem, perquè si no diran, què et passa? Que no estàs bé, que estàs malalt, que tens fred. Vinga, llavors, ara tornem i pressionem 1 centímetre més cap endintre. I tornem a fer la pressió, però una miqueta més tancats. I respiro profundament. I torno a tancar una miqueta més. I respiro. I encara podem tancar una miqueta més. Si fins aquí hem arribat al màxim de tancar, que ens queda aquest pam, no tancaríem més d'un pam, podem tornar, i no hem detectat res, podem tornar a obrir i ara la segona vegada ho farem amb un moviment continu però molt lent, realment com si estiguéssim rodant el botó de la ràdio. A veure si en aquest recorregut algun dels punts pot percebre alguna cosa. És superinteressant perquè ja veig sistemes que es comencen a relaxar i comencen a aparèixer els badalls i això és molt bona senyal perquè encara que no sentim res, el nostre sistema ja està veient que algú li estem donant que li va molt bé i el sistema comença a baixar. Llavors pot ser que tremolin les cames o pot ser que tremoli qualsevol part del cos, el cos, els braços. Si està bé per mi, ho deixo que passi. I si està succeint, puc mirar si puc deixar que succeeixi inclús amb els ulls oberts. Perquè com que és alguna del sistema nerviós autònom, no necessito concentrar-me. Puc estar en diàleg amb la Mònica, puc estar mirant el resta del grup i deixar que això continuï. I a més, ho puc rebre amb un somriure. Per dir, uau, que xulo. Ok. És una mica agosarat, l'experiència que estem fent, com realment en 5 minuts convidar a que noteu el tremolor, no és cosa fàcil, però estic veient que hi ha reaccions que estan succeint
Llavors, una vegada el tremolor està instal·lat, el que fem és plantar els peus al terra, perquè és cert que quan forcem el cos, per exemple, amb exercicis físics, fent molta força, el cos es posa a tremolar per cansament muscular, però el tremolor del TRE és eficaç i es dona quan la posició és de màxima comoditat i de mínim esforç. Per tant, simplement planto els peus al terra, els puc inclús separar a l'amplada dels malucs per estar inclús més còmode i deixar que el tremolor continuï. D'acord? Llavors, sempre buscaria una posició de màxim relax perquè el tremolor continuï. Llavors, no és un tremolor tensional, no és un tremolor per l'esforç, és un tremolor que ve des d'un altre lloc. De fet, hi ha molts tipus de tremolors, no tots són iguals. Quan algú tremola no podem dir que és TRE perquè no ho sabem. Hi ha tremolors que són degeneratius del sistema nerviós. Llavors, aquí també molta prudència, d'acord? Bueno, si volem parar, simplement estireu les cames. Aquest és el fre. I fins aquí la meva aportació a aquesta... Gràcies. Aplaudiment també pel model. Molt bé. Estupendo. I ara faran el que fan sempre del sorteig. Sí. Es para sol el tremolor. El pares tu. Si estiguessis en posició, podries tremolar molta estona. Llavors, a vegades no, a vegades el cos pot decidir fins aquí i es para sol, però a vegades no es para i has de dir tu, no, avui he fet prou i el pares tu. D'acord? Perquè a vegades portem tant que el cos seguiria tremolant. I no és que no puguem tremolar, és que després necessites molt de temps d'integrar el que s'ha tremolat. Llavors, si tremoles molta estona, necessitaries com una setmana només de dormir i de permetre't que això es posés a lloc. I com que no ens ho permetem perquè les vides no ens ho deixen, és millor fer poquet i integrar-ho abans de continuar. Llavors, la manera de parar-ho sempre és com bloquejant i dir-li, a vegades, el TRE és com un idioma o és com aprendre a nedar o aprendre a conduir. És un procés que s'ha d'anar fent. Quan ja el tenim fet, realment tu pots entrar-hi molt ràpid. No tindràs que fer els exercicis, no tindràs que fer res. I pots engegar-ho dient, vull que tremoli, o puc parar-ho dient, paro. I no tinc que fer res més que dir-li, permeto que això passi o deixo. Perquè jo ja estic molt familiaritzada amb això. Llavors, al principi ho parem fent força, però després simplement dient al sistema ja n'hi ha prou, es para. És segur que sempre es para. Mira... Perdre el coneixement. No. El que no perden el coneixement, el que hi ha moltes persones que no poden frenar-lo. I moltes persones que tremolen ja en les seves vides, quan venen a descobrir-ho diuen ostres, a mi mai m'havien ensenyat que ho podia parar. I jo estava molt angoixada quan això em passava. Llavors, sí, es pot parar. Sempre s'ha de poder parar i hem de trobar la manera de poder-ho parar. Però s'ha d'ensenyar al sistema a fer-ho. I a vegades, en alguns casos que estan molt, molt carregats, pot costar una miqueta més. Però sempre es para, sí. Sí, però molt interessant, perquè la gent que tremola molt i no ho pot parar s'angoixen molt. És una tonteria, però ara m'ha recordat, per exemple, de la meu fill o l'inici de la petita, que poso la cama cara, però no puc parar, perquè sembla que estiguis nerviós, però quan hem donat compte que és molt per desconcentrar. Sí. Hi ha coses que es barregen, Hi ha el tema de les cames inquietes, que és com una malaltia del sistema nerviós o un símptoma del sistema nerviós, però moltes vegades és descàrrega, inclús quan dorms, que hi ha espasmes que surten, però sí, podria ser, és veritat. I amb els joves i amb els nens ho veiem molt. Sí, està bé saber-ho, perquè de sobte és com dir, doncs deixa i que surti. Sí, no són tonteries, no, important. Vinga, sí que si no, no acabarem. Som-hi. No, n'hi ha un altre, aquest és aquí. Bé, moltes gràcies, Mònica. Vosaltres. Hem après alguna cosa interessant, no? També el tema d'aquesta tècnica del tremolor. Anem a fer el sorteig del llibre. De fet, avui és un llibre
que ens l'haurà d'explicar. És un conte. És un conte. És el conte que ens ha portat la Mònica per sortejar avui. Ens el vols explicar una miqueta? Sí. Com us he dit al principi, jo soc psicoterapeuta i en un moment determinat una mare em va venir a parlar d'un problema del seu fill. El fill tenia 8 anys i em va explicar, jo li vaig dir no és el nen que necessita teràpia, saps? Vine a tu i a veure com ajudem el nen, però a través de la comprensió que facis tu. I pensant com podia ajudar la mare perquè ajudés aquest seu fill, se'm va acudir, perquè els nens funcionen molt en l'imaginari, explicar-li un conte a la mare perquè la mare li expliqués el conte al fill. I el resultat ha sigut això. És a dir, jo vaig escriure, saps, una història que li vaig explicar a la mare. I després, compartint amb unes amigues en un sopar, em van dir, ostres, però això està molt xulo, per què no ho publiques? I jo dic, no, però si són 4 línies. No, que sí, no sé què. I amb una amiga dissenyadora vam fer un conte il·lustrat que jo el trobo deliciós. Clar, és el meu nen, Llavors és el que avui sortegem. És el conte que es diu El joc de la gran aventura de la vida. I jo penso que això ens relaciona molt amb el que hem fet avui. Bé, aquest, i després també un manual, explica. Un manual del TRE, on s'explica una miqueta tota la ciència que hi ha darrere del que ja us he explicat i on hi ha al final els exercicis que es proposen per activar el tremolor. Llavors, això també ho sortegem per la persona que tingui sort, però els que ho vulguin el venem després allà, si algú se'l vol emportar per tenir una mica més d'idea del que hem fet, doncs aquí ho teniu. Molt bé, doncs ara ja només ens queda que agafis el número. Ai, l'agafo jo. Clar, pensava, com ho repartiran? No miris. A veure. Som 78 persones, per tant, a veure... 78? Uau. Aquest aquí. Vinga. El 49. El número 49. Oh! Uau! Jo he treballat amb nens i crec que m'anirà molt bé. Ah, mira, treballa amb nens? Abans, ara no, abans. Ah, bueno, perfecte, per tu. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. A tu. Mira, que ens fan una fotografia aquí. Gràcies. Que fort. Doncs...